Voleu saber quina pel·lícula recomano per veure avui dia de l'espectador? La pel·lícula de Gru, mi villano favorito 3, tot i que fa uns dies que està en cartellera, sens dubte serà una de les pel·lícules d'aquest estiu. Què és el que trobarem amb aquesta saga? Trobem el Gru, que continua sent pare de família, casat, però els hi passa una cosa molt negativa i és que perd la seva feina. Això el deprimeix bastant, però hi ha una cosa que contrarresta i és que coneixerà el seu germà Bessó, amb el qual farà amistat molt ràpidament i farà que rebrotin dintre seu aquests sentiments de ser dolent que més o menys havia anat oblidant, no? Aleshores tenim la Lucy, que és la dona del grup, que no en té ni un pèl d'estúpida i veu des del primer moment que s'ajunten els dos bessons que alguna cosa no va per bon camí i que estan conspirant. Quin és el seu pla malèvol? Què tenen entre mans? Per diferents motius, però el que vol és aturar un nou vilà que veurem que coneixerem en aquesta nova entrega, que es diu Baltasar Prat, i que no és ni més ni menys que una antiga estrella de televisió que durant els anys 80 havia triomfat amb els seus balls i els seus moviments, però que un cop arriba a l'adolescència Hollywood l'oblida, el catapulta en l'oblit, i ell té un gran sentiment de venjança contra tota aquesta gent que el va deixar enrere. Aleshores, deixant de banda això, com no podia ser d'una altra manera, apareixeran els Minions, seguiran fent de les seves, són els més trapelles, són els més divertits i són els que més ens faran riure. I també tornarem a veure l'Agnès, que és la filla petita del grup, que està obsessionada amb els unicorns, i veurem que en certa manera n'acabarà coneixent un. Ja veurem a la pel·lícula quin és aquest unicorn tan especial que coneixerà l'Agnès. En resum, és una comèdia fresca, ideal per veure en família, en amics, el que sigui, per a totes les edats, i segur que passareu una bona estona amb totes aquestes ocurrències dels Minions.